El Gremi d'Editors del País Valencià va organitzar un concert amb un bon grapat de cantants valencians, entre ells Elias, Sergi Montrí, Carles Anguix, Pau Alabajos i els Barcel. Aquest concert es va fer a la plaça Sant Just, a Barcelona, la diada de Sant Jordi. De vegades agraeix no trobar-te quan et cride. Impulsos incontrolats del cor obert de bat a bat. De vegades sembla estrany enyorar-te per costum. Retrobar-me lícs i pigues quan intente fer resum. Tot l'amor menyspreat per aquells que en ell mai no han cregut. Jo te'l guarde dins del meu cor i és tot per tu i és per a tu. Una llàgrima és bastant si naix del teu cor innocent. Si la llengua és la joguina predilecta del govern, si l'hort es troba en mans dels especuladors, si el valor de la vivenda no sembla estar encar-se mai, si l'atur és implacable i el teu sou escàs, si censuren la cultura, manipulen els mitjans, si condemnen al silenci tota oposició. Armigio, el meu poble és Ada. Coi. Té costeres, té ponts, música de telers, xitxac, xitxac, té muntanyes que el volten i li donen fondor. Ahí va a néixer un riu d'aigua bruta de les fàbriques. Ahí va a néixer entre boira del fum negre